Àlgebra, del terme àrab al-jarb, un mot en honor al seu redescobridor, el matemàtic, astrònom i cartògraf persa al-Khwarizmi. Vindria a dir com la paraula voldria dir reintegració, recomposició i obtenció de dades. Modernament és l'estudi de resolució d'equacions. Una equació seria una cosa com aquesta. 3 vegades una cosa més 7 vegades una cosa és igual a 5 vegades la cosa menys 9. Hi ha una mena de llenguatge per anomenar les parts d'aquesta equació. De les diferents parts de la igualtat, això se li diu igualtat, se'n diuen termes. De cadascun dels sumands dels termes se'n diuen membres. Hi ha un membre i 2 membres. I els números que acompanyen a les lletres s'anomenen coeficients. Per altra banda, tenim el concepte de grau, que és l'exponent al qual està elevat la x, l'exponent més alt. En aquest cas, com que no està elevat a cap, diguéssim que la x està elevat a 1. Per tant, el grau d'aquesta equació és igual a 1.